Heu sentit mai un so que fa plop i fa olor de xocolata dolça? Al cim del món dolç, el drac Bernat s'esforçava per treure foc, però només li sortien bombolles marrons i brillants. En Bernat era un drac especial, de color lila amb escates que brillaven com el sol. Tenia les banyes rodonetes i unes ales petites que feien un soroll molt suau quan les movia. Mentre els altres dracs grans practicaven per cremar troncs i fer molta fumera, en Bernat mirava les seves bombolles. Eren esferes perfectes, flotants i plenes de xocolata desfeta que feien ganes de menjar. En Bernat se sentia una mica trist perquè pensava que un drac de veritat havia de fer por. Però ell només volia jugar i repartir dolçor per tot el bosc amb el seu alà màgic. Un matí assolellat va decidir que era hora de sortir a explorar el món. Va agafar aire ben fort, va inflar la panxa i va sortir volant lentament cap a la vall verda. A mig camí es va trobar amb una esquiroleta trempada que es deia Pipa. La Pipa estava intentant arribar a una nou molt alta, però no podia perquè la branca era massa prima. En Bernat va fer un buf suau i una bombolla de xocolata va elevar la Pipa fins a la nou. L'esquiroleta va tastar la bombolla i va exclamar que era el millor berenar del món. La Pipa i en Bernat es van fer amics de seguida. Junts van caminar cap al poble dels colors, on les cases tenien teulades vermelles i les finestres eren plenes de flors blaves. Al poble, els nens i nenes estaven una mica avorrits. Havien perdut la pilota i no sabien a què jugar. En Bernat els va mirar amb els seus ulls grossos i plens de bondat. De sobte, en Bernat va obrir la boca i va començar a bufar centenars de bombolles de xocolata. El cel es va omplir de globus marrons que rebotaven suaument sense trencar-se mai. Els nens saltaven d'alegria intentant atrapar les bombolles. Quan les tocaven, les bombolles feien un so musical i deixaven anar una gota deliciosa de xocolata tèbia que feia riure a tothom. L'alcalde del poble, un senyor baixet amb un barret de copa molt alt, va sortir a veure què passava. Portava una cullera a la mà perquè volia tastar aquella pluja tan dolça. L'alcalde va tastar una bombolla i va començar a ballar una cançó alegre. «Aquest drac no fa foc, però fa felicitat!» cridava mentre el seu barret trontollava d'un costat a l'altre. Però llavors uns núvols grisos van tapar el sol. Semblava que volia ploure i els nens es van posar tristos perquè haurien d'anar a casa i deixar de jugar amb en Bernat. En Bernat va tenir una idea fantàstica. Va volar ben amunt, gairebé fins als núvols, i va bufar la bombolla més gran que s'havia vist mai. Una bombolla gegant de xocolata protectora. La bombolla gegant es va estendre per sobre del poble com un paraigua màgic. Les gotes de pluja lliscaven per fora de la xocolata, mentre dins tot seguia sec i calentet. Sota la protecció del drac, van organitzar el berenar més gran de la història. Hi havia xocolata per a tothom i la Pipa l'esquiroleta repartia avellanes per posar dins de les bombolles. Els altres dracs de la muntanya, encuriosits per la falta de fum, van baixar a veure què feia en Bernat. Estaven sorpresos de veure un drac tan estimat per tots els humans. El drac més gran, que es deia Roc i era de color verd fosc, va acostar-se a en Bernat. «Nosaltres només sabem fer por», va dir amb una veu que semblava un tros suau. En Bernat li va oferir una bombolla de xocolata al gran Roc. El drac verd la va tastar i els seus ulls van brillar de joia. Mai havia provat res tan dolç i bo. Llavors, en Roc va escalfar les bombolles amb el seu foc suau perquè la xocolata fos encara més cremosa. Van aprendre que treballant junts podien fer coses realment meravelloses i divertides. La pluja va parar i el sol va tornar a sortir, creant un arc de Sant Martí que passava just per sobre de les ales d'en Bernat. Tot el poble aplaudia el seu nou heroi. Des d'aquell dia, en Bernat ja no va voler ser un drac de foc. Va entendre que ser diferent era el que el feia especial i que el seu do
portava somriures a tothom. Cada setmana, en Bernat i els seus amics dracs visiten el poble per fer la Fira de la Xocolata. Ara, el món dolç és el lloc més famós i feliç de tot el regne. I quan els nens se'n van a dormir, miren al cel esperant veure una petita bombolla marró que els porti somnis dolços. Bona nit, petits amics, i que tingueu somnis de xocolata.